El tanc de tempesta, la funció principal ja està acabada i el tanc està en funcionament. Per tant, doncs, la funció que se li espera, que és la de recollir la pluja en cas de pluja i que no puguin, diguéssim, els col·lectors doncs, drenar-la tota, això ja està funcionant. Ara falta doncs, els acabats per tal de poder-lo inaugurar. Falta ficar doncs, una màquina que gestioni automàticament tot el que són els sòlids que malauradament es llencen al clavegueram i que aprofito per dir que no es pot fer, i obres d'urbanització per tal de que quedi tota la zona verda i tots els serveis ben urbanitzats. Aquest tanc dona servei a tota la zona que comprèn des de la Rambla Sant Jordi fins al sud, fins al carrer Mossèn Cinto Verdaguer, que és on està, fins a l'Avinguda Lleida, i per tant doncs, tota la conca sud que abarca doncs, la part més perjudicada pel tema de les tronades i les inundacions. Per tant, doncs, diguéssim que tenim una bona part del poble, sobretot la més perjudicada, doncs, ja en principi doncs, a resguard de les principals inundacions en cas de pluges fortes.